Hípica, jo tinc comissió, per això el nomene tant. Quan vulguis, Vicent, a fer el teu espectacle, molt bé, un aplauso per este caballista que ve des de la Pobla del Loc. Gràcies, quan vulguis. És una llengua torda i es comença en un pas castellà una elegància ben col·locada. Uns apoyos, uns costats, molt bonicos. Mireu una pirueta, això li ho he ensenyat ell esta nit. Costa moltes hores. Molt bé, aquesta pirueta. Molt bé. Mireu, que meneig, que bonico, com meneja ixe cavall que va a gust, ixe mosquero, ixe aplaudiment, pa aquella garra, lo que deu agarrar, lo que deu traure, lo que té dins. Alegria. Molt bé, ixa pirueta, vosaltres ja vos saludarà després. Moltes gràcies. Quan vulguis, la pista és teua. Vale, molt bé. Es comença en un pas castellà, reconeguent la pista. Si este xique fora d'ací de Canal li aplaudiríeu, no? Moltes gràcies. Ahí. Un costat a una mà, ara l'altra mà. Molt torejar-la, ara. Ahí tinguem este cavall nomenat Curro. Molt bonic. I ese lançament, ahí, ole, ole i ole. Espectacle. Gràcies, guapa, quan vulguis.
en ixe pas castellà vivit. A esta jove amazona, com és Marina, que nos honra vinguent des de Cocentaina. Passats, incansable el cabal de passats, sí senyor. Continua de passats. Continua de passats, fixen quina elevació en el passat, quina suspensió. Pareix que el cavall flote en l'aire. I esta salutació que ens dedica a tots, esta jove amazona. Moltes gràcies, Marina. Que yo a ti no te quiera, que no, me dice a mí la gente que no, que yo a ti no te quiera, me dice a mí la gente que no, que yo a ti no te quiera, que somos diferentes, no, que tú eres un otoño de amor y yo la primavera, que tú eres un otoño de amor y yo la primavera, no me hacen falta razón. Necesito consejos que me separen de ti, porque me quiero y te quiero, y tú te mueres por mí. Allà envies, quin domini n'hi ha del carro. Cara al mur, així deleitant-nos a tots estos espectadors. Fixa't en quina suavitat i en quina naturalitat va este cavall, desplaçant ara en uns apoyos a la mà esquerra. Trot a la mà esquerra. Fent una sessió a la cama. Hay una grupa al mur. Cara al mur. Fíjense en quina tranquil·litat funciona este cavall i en quina maestria fa este giret, estos grans exercicis. Apoyos a la mà esquerra i un fort aplaudiment a este gran giret. La reverencia, gracias y un gran aplauso para este gran xiner que és d'ací de Canals. Canviant d'una mà a l'altra, com si no passarà res. Pirueta a la mà esquerra. Ya saben estos apoyos a mà esquerra, perdó. Círculo a mà esquerra, el pas. Galopant, círculo entrocat, nuestro apoyo a la esquerra y un fuerte aplaudiment a este gran genet com és Juan el Zurdo, que nos honra vinguent des de Quatretonda. Així va sessió a la cama. Inicia els seus aires al trot, trot a la mà dreta. Así en este cantón del Club de Fans. ¿Me has pagado? Ya saben este pasaje, señor. Va este balanceo, sí señor. Mire usted qué balanceo. Ole,
Así deleitando a todo el públic. Sí, senyor. Han entrenat en el centre hípic Germans Montsó. Uns apoyos cara al mur. Ara grup al mur. Un fort aplaudiment a estos dos bellos amazones. Allá no. Ara sí, apoyos a mà dreta. Inicia seus aires al trot. Apoyos a mà dreta, a mà esquerra, perdó. Miren quina facilitat executa els apoyos de cavall. Un fort aplaudiment a Guillermo Barral, des d'ací de la localitat de Canals. Inicia els aires de galop. Galop a mà dreta. Inicia en uns apoyos. Fiquis com desplaça a cara i sense adelantar este cavall.